Pel que fa a la realització del treball, els elements utilitzats han estat un paper, unes claus, una corda, 2 skates i el casc de moto per a fer l'experiment amb seguretat. Hola a tots i a totes, som el Pau, el Martí, el Sebas i el Cés i us presentarem les tesis de Newton. Els materials són 2 pilotes, una pilot i una